regalar després. Tu saps que això no només embruta el pati? És un residu que es podria aprofitar. Al nostre institut tenim el projecte Patis Nets. Després de cada pati, alguns alumnes revisen si els residus han sigut separats correctament. Amb Patis Nets aprenem responsabilitat, respecte al centre i treball en equip. Separar els residus és el primer pas per a cuidar del medi ambient. Els residus orgànics no són fems, són un recurs. Al l'hort escolar utilitzem una vermicompostera. Transformen els restes orgànics, com la pell de planta, en humus, un adob molt bo per a la terra. Amb aquest humus millorem la terra i fem créixer aliments. Convertim un residu en un recurs útil. Al pati de l'institut, un nou repte hem començat. Redim el que sobra, el plàstic que hem apartat. Volem l'entorn ben net, amb trellat i amb cura, perquè un món sense residus és la millor aventura. Si la brossa apareix, la mirada hem de canviar. Cada cosa al seu lloc, la tornem a col·locar. Reciclem cada envàs i paper amb un somriure, fent que el cicle de la vida ens ajuda a sobreviure.